Innovar en el terreny musical no és senzill, però la barreja d'estils pot ser una bona fórmula per aconseguir-ho amb èxit. Això ho saben els components de Marina Ballet Sextet, que aposten en el seu primer treball, Cromomorfos, per un jazz amb tocs de música brasilera i flamenc. I això és el que han presentat a la Nau de Cultura en el cinquè cicle de jazz, blues i rodalies de Valldoreix, un repertori format per temes propis, la major part dels quals composats per la seva saxofonista Marina Ballet. Es tracta del quart concert d'aquest cicle organitzat per l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix i Promúsica Club de Jazz Sant Cugat, un cicle que va començar el mes de febrer passat i que acabarà el juliol, una iniciativa que es consolida any rere any. És la primera vegada que Marina Ballet Sextet participa en aquest cicle, ja que de fet és un grup jove que va néixer a principis de l'any 2010. El disco va arribar ahir, o sigui que és tot supernou. Fa molt poquet i bueno, jo estic supercontenta, superemocionada i, bueno, i amb ganes de que tiri endavant, que no, la cosa no fa més que començar, esperem. Com el propi nom indica, té 6 components: Marina Ballet, saxo, soprano i composició, Anna Català, veu, Marco Mezquida al piano, Pau Ballet a la guitarra, Miguel Serna al contrabaix i Oriol Cors a la bateria. Cromomorfos és el primer treball del grup que aconsegueix, sense sortir de l'estètica del jazz, donar a la seva música un color diferent i fresc. Sí, d'altres estils, com el flamenc. De fet, el flamenc, bueno, a més de la influència de l'estil una miqueta, perquè hi ha un dels temes que rítmicament és un pal flamenc, per dir-ho d'alguna manera, i a més tenim guitarra flamenca, el guitarrista, el Pau Ballet, ell és guitarrista de flamenc. Llavors tenim influència de l'instrument i en una peça rítmicament. El concert ha començat a les 10 de la nit i ha comptat amb una gran assistència de públic. Al voltant d'unes 70 persones s'han acostat a la Nau de Cultura, tot amb una estètica molt acollidora, pròpia d'un club de jazz.